donem veu a la gent del territori. Això és l'entrevista amb Lídia Labèrnia i Àngel Minyana. Continuem al Despertador d'U Ràdio, seguim endavant en este programa informatiu matinal, avui posant damunt la taula continguts educatius i a més vinculats amb la formació professional i els programes de formació i inserció, el que es coneix com a PFI. En parlarem de seguida amb els convidats, que ja us he anomenat abans breument qui serien i una mica què venen a fer, però ara que ja els tenim, aprofitem per saludar-los i agrair-los moltíssim que s'hagin traslladat fins aquí, fins a l'estudi d'U Ràdio per tal de, bueno, parlar dels PFI, per a qui és, a qui s'adreça, què és el que pretenen, de quines famílies hi ha, tot això que ens interessa tant a dia d'avui, que la formació professional, podem dir, és una de les sortides importants a nivell laboral dels jovens i, a lo millor, no tants jovens del nostre territori. Comencem amb Ximo Arenós, que és el primer de la taula, el coordinador de PFI a Terres de l'Ebre i una part també de Tarragona. Ximo, benvingut. Correcte, gràcies. Bon dia. Moltes gràcies per estar. Manel Martí, que és professor del PFI de mòduls de formació professionals a Ulldecona, a l'Institut Manuel Sales i Ferrer, benvingut. Bon dia, Lídia. Després està, bueno, per ordre, ho dic perquè és més fàcil, Mari Costa Sant, que és el mateix a nivell de Ulldecona, però podem dir en els mòduls de formació general. Benvinguda. Sí, correcte. Bon dia. Molt bon dia. I després, Toni Castro, que és professor de mòduls de formació professional, en este cas, a l'Ametlla de Mar. Eh? Correcte. Benvingut també. Merci. Encara que ho hem de dir, d'Alcanar. D'Alcanar. També que se sàpiguen les orígens dels professors i persones que ens acompanyen avui aquí en esta taula. Bueno, doncs com us dia, gràcies a tots, gràcies per estar i ara anem a parlar de moltes coses. A més, també ben atents perquè preinscripcions, matrícules, tot allò que hem d'estar molt a la white els qui som alumnes o potencial alumnes, per tal de que no es passi cap data i tenir tots els papers en regla. Ximo, a mi m'agradaria, com sempre faig, posar-li una miqueta de context, perquè al final, quan arrenquem una cosa, moltes vegades ja donem per fet què és o què es fa, i a lo millor algú se'ns escapa, i és important saber que és un PFI, a qui s'adreça i una mica quines famílies en tenim a nivell ebrenc. Tu, com a coordinador, coneixes bé tots els instituts i tot el que s'oferta. Bon dia. Bueno, primer que res, agrair-vos que mos obrigueu la porta de casa vostra per a poder explicar-vos un poc i ensenyar-vos pues, què és el que estem fent als instituts. Avui venim a explicar-vos que és un PFI, que és un programa de formació i inserció. És una formació inicial que naix de la necessitat de que tenim una sèrie d'alumnes de 16 anys i molts alumnes també nouvinguts que arriben aquí a Catalunya i que no poden estudiar, que estan fora del sistema educatiu. De la mateixa forma, molts alumnes que, per el que siga, la forma de treballar a l'ESO no els hi arriba i acaben fracassant. Entonces, el que busquem en els PFI és, d'alguna forma, tornar a insertar-los dintre, a inserir-los dintre del que és el sistema educatiu. Això seria la nostra primera finalitat. Molt bé. O sigui, que un col·lectiu que potser estaria perdut, que no li agrada massa estudiar, que no troba el lloc, que tingui potser no una motivació en algo que potser li agrade o provar-ho de cara a encarrilar-lo en una feina. Exacte. El que buscarem és, mirarem a veure les diferents professions que hi ha, les diferents sortides. Ara veureu, bueno, us comentaré un poc les diferents sortides que tenim, però hi ha moltíssima oferta i la qüestió és buscar un estudi en el que treballarem d'una forma diferent a la que han fet fins ara, una forma més professional, més enfocada al món laboral i en la que ells se sentiran més còmodes. Normalment estem acostumbrats a la FP per a totes les edats. Els PFI entenc que són més específics de gent més jove? En el cas del PFI està molt delimitada l'edat. Vale. Diguem que és entre jovens, entre 16 i 21 anys, que no tenen la ESO. D'acord, o sigui, són estos perfils més o menys específics. És este perfil molt concret. I el que aconsegueixen en el PFI és poder matricular-se a un grau mitjà, que si no, no podrien. Si no, estan fora del sistema educatiu, perdona. Molt bé. Avui, clar, els que esteu aquí representats veniu del PFI Auxiliar de Construcció, no? Parlarem una mica del tema construcció, però, clar, hi ha moltes altres famílies i molts altres àmbits, no? A nivell ebrenc, per exemple, si mos pots anomenar una mica, per fer-mos també, no? Una mica d'idea de tot allò que podem trobar a nivell de PFIs. Aquí a Terres de l'Ebre tenim moltes opcions i moltes possibilitats. Tenim en Amposta, al Montsià, tenim auxiliar d'instal·lació elèctriques, muntatge i manteniment d'equips informàtics, fabricació mecànica, vendes, oficina i atenció. A l'Ametlla de Mar, que tenim aquí avui a Toni, és l'Institut Candelera, fan obres i pintura.
A Móra d'Ebre, al Julio Antonio, tenim serralleria i vendes. En Sant Carles està l'IEPAC, que fan auxiliar d'activitats aqüícoles. També està els Alfacs, manteniment d'embarcacions. A Tortosa tenim a l'Institut de l'Ebre, manteniment i reparació de vehicles de mobilitat. En l'Institut de l'Ebre també fabricació mecànica. I al d'Ertosa fan cuina i restauració. I per últim, a Ulldecona, que estan Manel i Maria, tenim en l'Institut Manuel Sales i Farré, que fan construcció. Molt bé, perfecte. Veig que són d'alguna manera, no també, famílies de, que et porten a oficis d'estos que estem dient, és que s'estan acabant els professionals, se mos estan jubilant i falta relleu generacional i no hi ha professionals o gent, no, que estudia i que a lo millor s'hi pugui dedicar. També una mica va en esta línia, no veig? Va en esta línia. De fet, un dels punts forts que tenim als PFI és aquest, que estem formant professionals qualificats, perquè ells poden acudir al SOC, poden obtindre certificats de qualificació de nivell 1, a més de poder anar a estudiar qualsevol grau mitjà. És a dir, si estudien aquí a Ulldecona, per exemple, construcció, podrien seguir després i estudiar informàtica al mateix institut, o si volien anar a Dertosa i estudiar la continuïtat, que seria el grau mitjà de construcció. Pues una vegada hem ficat tot aquest context, gràcies, Ximo, anirem donant veu també als altres convidats de la taula i així també anirem entenent una miqueta més, no? Tots aquests passos que es pot fer d'un estudi a un altre, quins mòduls s'imparteixen, perquè n'hi ha uns de generals, ens l'explicarà Mari Costa, uns de més específics, no? de cada família. Així que, Manel Martí, és el teu torn a continuació per veure una miqueta, no? En este PFI a Ulldecona, com està estructurat, què és el que... Bueno, és com si jo sigués un alumne que digui, ai mare, no ho he fet mai, jo ara vull anar a l'institut, sí, per on començo? Si te poguessis apuntar, no? Exactament. La idea és que, volia dir que enguany és el quart curs que el fem, és un estudi que ja el tenim consolidat i sobretot pues tenen dos parts, no? Com comentaves tu, no? La part professional que fas jo en aquest cas i la part general. Nosaltres som el centre de construcció, saps? Quins mòduls fem? Fem enguixats i lliscats, fem obra de paleta bàsica, fem obres d'urbanització i pavimentació exterior i també molt important el tema de la seguretat, no? El tema de prevenció de riscos laborals. Com deia Ximo, pues, tenim aquests alumnes que tenen dues opcions, no? Inserir-se en el món laboral o bé continuar estudis. Sobretot són estudis de caràcter pràctic, no? Intentem que ells aprenguin aquells fonaments bàsics de l'ofici, no? Que s'interessen, i estem aconseguint un grau important de que s'hi puguen bé o bé inserir-se o després continuar. De fet, per exemple, en la fira d'Amposta van trobar uns joves que havien estat al nostre PFI i que ara estan fent FP a Amposta i estàvem molt contents, ja s'anava bé, vull dir que hi ha les dues opcions, no tant la de, com dius tu, no? Arribar a aquests oficis que tenen una gran demanda, no? Perquè, com dius tu, estan jubilant-se, no? I de fet la construcció és un sector, després ens ho comentarà Toni amb dades més precises, però hi ha un envelliment molt gran i hi ha necessitat de trobar joves amb una qualificació inicial i que puguen també l'empresa anar progressant i anar millorant els seus estudis. Com te deia, no? Són aquests mòduls, no? Aquests quatre mòduls, i la idea també és que, com deia Ximo, no? Són a vegades o bé alumnes que han fracassat en el sistema o bé alumnes que són nouvinguts, alguns, per exemple, no han anat a escola, i sobretot ho fem de caràcter pràctic, no? Perquè ells puguen, diguem-ne, fer un sistema diferent, no? A l'ESO, que és més estar a l'aula, estudiar, aquí és més, així, més pràctic, no? Per a intentar recuperar aquests alumnes, o bé al món laboral, o bé a continuar estudis. Molt bé, i una mica com va, no? Un dia, per exemple, a l'aula, perquè ara m'estaves parlant d'enguixats, etc. Tot això, si ho poseu en pràctica, com ho feu? Nosaltres, fem una part de classe a l'aula, no? Perquè s'han d'explicar alguns fonaments teòrics, però també el que fem és després tenim uns espais per a fer aquestes pràctiques, no? Per a fer, posar totxanes, posar jeros, treballar el guix, tenim tot aquest espai que tenim a l'institut. I també, per exemple, l'institut nostre intenta també aprofitar coses útils, no? A vegades fem obres que després han de tombar les noves. L'institut necessita que reparem una classe, doncs anem allí i l'enguixem. O, per exemple, nosaltres vam fer una aula allí, un espai, que ara és un espai per a visites, o sigui, intentem també fer coses
diguem-ne, de profit per a l'institut. A vegades no és possible, no? Perquè hi ha coses que no, però sempre intentem això, no? Fem una part, diguem-ne, de classe i una part que la fem al taller, en el nostre cas és un cobert que tenim a l'exterior, no? I allí fem els diferents espais. Per exemple, enguany hem fet un barandà, no? L'hem fet primer amb els supermaons, hem posat un bastiment, després hem enguixat unes parets en guix, hem arrebossat unes parets en morter i ara volem continuar pues, fent un emmanissat, eh? Tot això ho fem de caràcter pràctic, no? I és el que a ells més els agrada, no? També als alumnes, no? Els agrada perquè ells veuen que progressen, que van mirant com ho fan i, i bueno, és una miqueta també l'èxit d'aquesta formació. Molt bé, per completar una miqueta tot això en els aspectes més generals, Marigosta, m'agradaria també veure, no?, una mica quines assignatures portes tu, perquè al final és el que diem, hi ha coses que han de passar sí o sí per l'aula, hi ha un apartat teòric i hi ha unes assignatures com aquelles més mòduls, troncals, no? Era esta, Lídia, el curs són 1.000 hores i pràcticament diguéssim que 2/3 són aquesta part professional i un terç és la part general, vull dir que ni té més pes la part professional que la part general. Molt bé. Bueno, doncs anem a veure esta part així també més general, Marigosta, una mica de què va, no? Sí, la part general és un total de 295 hores. N'hi ha 4 mòduls, la de comunicació, que se treballa el català, castellà, l'anglès i la informàtica. Després tenim un altre mòdul que s'anomena social i territorial, que treballem la geografia i la història. Després les matemàtiques, evidentment, conforme ha dit el nostre company Ximo, són alumnes que malauradament no han pogut assolir l'ESO o no han estat mai escolaritzats i llavors necessiten una base. I finalment, incorporació al món laboral, que ve a ser com els alumnes si han fet l'AFP, és molt aparegut al FOL, Formació i Orientació Laboral. Allí se treballa doncs, com se fa un currículum vitae, una entrevista de treball, els contractes, les modalitats de contractes que existeixen, el temps de treball, també s'estudia el conveni col·lectiu i llavors se matisen alguns aspectes que els pot servir a l'alumnat per a un futur. Molt bé, tot allò que quan vas a ser contractat, no, estigues a la guai de que no te la colen, que sàpigues per on van les coses, no, que tingues unes nocions bàsiques. I no només fem assignatures i només estem a classe i fent la teoria i la pràctica, com ha dit el meu company Manel, sinó també enriquim, igual com els altres centres, estic ben segura, aquesta formació en sortides, en visites, en tallers, com per exemple aquí a Ullacona, que tenim una gran riquesa ambiental, doncs cada any visitem una cantera, aquest any hem visitat la cantera d'Inmar i la fàbrica, després ahir mateix vam visitar Cemex, també volem donar les gràcies a totes les persones i empresaris o els departaments que ens obrin les portes i el pròxim 22 de maig visitarem Construmat, juntament amb els nostres companys de l'Ametlla de Mar, amb el Toni Castro i l'Institut de Deltebre, que allí fan el grau mitjà de construcció. Tal com he dit, també fem tallers com gràcies també a tot el suport tècnic i moral que ens donen les tècniques de l'Ajuntament d'inserció laboral, després o la psicòloga i fins i tot vam tindre l'oportunitat que vingués un tècnic de la Bellota i ens va ensenyar conforme funcionaven les eines de la seva empresa, que també servirà molt als nostres alumnes per fer els revestiments, si algun dia treballen en esta marca, que té un gran potencial aquí al territori. Vaja, que veig que aquí esteu en contacte amb empreses i amb tot per estar ben empapats de la realitat i del que es necessita en el dia a dia, no, al final. Sí, perquè no ho hem comentat, però una part també molt important és que a partir del tercer trimestre els alumnes van a fer pràctiques a les empreses. Fan un total de mínim 180 hores. De fet, en el nostre institut començaran ara després de vacances, el dia 3 d'abril, i fan 3 dies a l'empresa, amb l'horari normal de l'empresa, 8 hores, i la resta venen aquí a l'institut. I ahir també és una oportunitat també de que l'empresa d'anar progressant, d'anar aprenent més coses, i moltes d'ells, a vegades, l'empresa després es poden quedar o tenen interès en això. Vull dir que també és molt important que aquestes 180 hores que fan de pràctiques, vull dir, com ja estan en una empresa, com qualsevol altre treballador. Molt bé. Per tant, el PFI a Ulldecona, per exemple, seria un punt de partida, i potser si anéssim a l'institut on està Toni, no? Allí podríem
continuar i allí trobem pues, altres opcions o vies, no sé com dir-ho. De fet, tenim alumnes que o bé han estat el nostre i després el d'ell, o al revés. Molt bé, us aneu complementant. Que és una part semblant, però és complementària. Sí, sí, sí. Nosaltres també tenim a la meva de mare, a la Candelera, també tenim un PFI d'auxiliar d'obres d'interior i pintura, que compartim la part d'obres en el d'aquí i de Cona, però incorporem dos parts que també són molt importants i que els jovens, que moltes vegades veuen un o veuen l'altre, doncs també els agrada saber no? Pues com podria ser per tota part de plaques de guix laminat i la part de pintura, que bueno, pues els obri una mica més el ventall d'oportunitats que tenen dins del sector de la construcció, que bueno, ara després ho comentarem, però que és un sector que ara necessita incorporació urgent de mà d'obra jove i en ganes, i qualificada. Mm-hmm, molt bé. En la teva experiència, també a l'Ametlla de Mar, no? Per veure una mica esta opció que ens donaven des d'Ull de Cona, a l'Ametlla, també teniu aquest tipus d'alumnes, aquests perfils... Sí, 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 el perfil és molt similar, de fet tenim molts alumnes nouvinguts, alguns alumnes que no han assolit l'ESO i que aprofiten el PFI per incorporar-se una altra vegada o reincorporar-se al sistema educatiu i, bueno, com han comentat els meus companys, tant Manel com Mari Costa, totes les activitats que fem és una mica a partir de la formació pràctica, motivar-los una altra vegada a que milloren la seva formació acadèmica, que després quan van a un cicle formatiu de grau mitjà, que és el camí, l'itinerari formatiu que nosaltres seguim, doncs tornen, hagin assolit una mica aquestes competències mínimes que els permeten seguir el dia a dia del cicle, perquè no, molts han passat a l'ESO i la seva experiència ha sigut, diguem-ne, si no l'han assolit, ha sigut una mica traumàtica perquè pues, no ens agraden les matemàtiques o no ens agraden les llengües o ens costa, tot se ens fa una mica costa cap amunt. I fent una mica més pràctic i veient que totes les matemàtiques, que la llengua és important, pues, agafa una mica de motivació que els dona una mica de visió de la importància de continuar estudiant. Molt bé, Ull de Cona, mos dieu que ja eren 4 anys, en el cas de l'Ametlla ja porteu nosaltres més marxa. Nosaltres sí. un any antes vam començar i bueno, al final ja servirà una mica d'introducció. Aquí a les Terres de l'Ebre hem anat una mica obrint camí de cara al sector de la construcció, no? Vull dir, fa 5 anys vam obrir la Candelera, fa 4 i va obrir Ull de Cona i me sembla que fa 2, si no m'equivoco, en guanyes el segon any, que està el cicle formatiu de grau mitjà de construcció a Deltebre, que avui no ha pogut vindre el company que està allí al capdavant, però que també pues, bueno, és una mica esta oportunitat de continuar, si ens agrada esta família professional d'edificació, de no tindre que anar-me a Tarragona o no tindre que anar-me més amunt a Barcelona a formar-nos, sinó que prop de casa, de fet a Deltebre, podem continuar la nostra formació dins de la construcció. Uh-huh, molt bé, perquè antes ja entraries dins de la FP mitjana, després podries tirar a la superior, no? Correcte. I aquí entres en les professionalitats i correcte, en estos, correcte. Diguéssim, en estos títols, entre cometes, uh-huh. que ja tenen. Sí. Molt bé. A nivell de formació, Ximo, ha anat creixent molt, no? La FP en general, la formació professional, podem dir que ha anat agafant més força i més importància. És una cosa, no?, que a lo millor al principi no es veien tan bons ulls perquè, oi, si no anaves a la universitat, no?, pareix que ja no eres ningú. I ha canviat molt la idea, trobo que s'ha treballat molt també des de les institucions, s'ha pegat un gir a tot això, no? Sí, bueno, al final s'ha desmitificat el que estaves comentant de que si no anaves a la universitat no estaves fent res. Realment el problema que ha hagut en la universitat és que el sector s'ha massificat, s'ha saturat de massa professionals, no hi ha sortida laboral. En canvi tenim en el cas dels FP que la sortida laboral és pràcticament completa. O sigui, tu estudies un FP de construcció i saps que vas a treballar. Uh-huh. Estudies un FP de cuina i saps que vas a treballar perquè el 90% dels estudiants troben feina. Entonces, cada volta hi ha més gent que inclús, jo tinc molts alumnes, que inclús havent anat a la universitat van a un grau superior i tornen a estudiar. O sigui, cada volta és més necessària el treballador qualificat. Molt bé. I en la sensació no que surts més preparat, a lo millor en recursos de cara al dia a dia de la feina, no? Que a lo millor a la universitat és una cosa que es troba més a faltar, no sé, per percepció i per experiència trobo que puc parlar més o menys en sí, això. Sí, a més en el cas dels PFI, és el que estan comentant els meus companys, que realment pues, és una formació molt pràctica, molt, inclús està enfocada a anar a l'empresa, que posem el cas d'aquests alumnes que han fracassat a l'ESO, o que són nouvinguts i que no saben què fer, i que de repente se troben que ara van a una empresa a treballar. I veuen que tot el que han estat fent ho poden posar a la pràctica i que és algo que és útil per a ells. En el cas de les sortides que fan, o les petites reformes que fan a l'institut, o en convenis,
doncs hi ha molts PFIs que també estan fent coses a l'Ajuntament, uh-huh. en espais públics. Doncs ells veuen que tot el que estan fent, que realment és útil, que val, i ho poden ensenyar a casa, i poden, doncs, si estan fent cuina, doncs, en alguns casos doncs, cuinen a casa, o si fan doncs, pintura interior, doncs, el mateix poden posar a la pràctica. Uh-huh. I és molt gratificant per a ells. Molt bé, almenys ja veus els resultats, no? I saps que tindràs oportunitat segur de sí. treballar una mica a nivell d'Ulldecona i en aquests anys que porteu una mica el grau de, o el percentatge d'inserció o de satisfacció també dels alumnes. Manel, molts ho podries descriure, tu que tens contacte dia a dia amb ells. Bueno, i... Sí, bueno, els alumnes estan molt contents, no? Perquè bé, uns han anat a treballar i han aconseguit, s'han quedat en les empreses i continuen després d'uns anys, saps? I parles amb l'empresari està content, ell està content, i també, diguem-ne, doncs, també que han continuat estudiant, ja t'he dit, no?, que es van trobar amb uns alumnes allí al fòrum, que també que estaven molt contents i que havien pogut, tot i haver fracassat a l'ESO, ara estaven cursant un grau mitjà amb èxit, no? I, bueno, els alumnes, diria que en un principi, doncs, una gran satisfacció perquè el que deia el Ximo, no? Han vist que el que han après després ho han pogut posar en pràctica, que ho van posar en pràctica primer a l'empresa que feien pràctiques i que després pues, aquesta empresa s'ha fet un contracte i continuen treballant en un sector que a vegades se guanya la vida també com a universitari, no? O a vegades inclús millor, no? Perquè, i sobretot perquè fa falta gent, no? I bueno, en un principi, ja dic, aquests 4 anys hem anat, diguem-ne, a millor, no? A superar-nos, a tenir cada vegada més alumnes, també pues, ho saben, no? Per exemple, en el cas de nouvinguts, estan en centres, saben que allà pues, tenen un company que va estudiar, que li ha anat bé, que ha trobat feina, no? I això ajuda a que tinguéssim alumnes. Tenim un hàndicap de conta, no? Que són les comunicacions. Ai, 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 és veritat, en general costa, i també per a l'educació. És una reivindicació que faig també, com a faldut adoptiu, no? De que a vegades els alumnes costa que vinguin d'altres llocs. Mm. Sí que tenim una bona comunicació entre la Sénia i el Canà, però, clar, si han de venir d'Amposta, de Tortosa, costa més. Però així tot, hi ha hagut alumnes que han fet l'esforç, Han fet l'esforç de matinar, d'arribar a tret la casa i estan contents, uh-huh. Perquè ha sigut gratificant per a ells. Molt bé. Ara mateix, a Ulldecona, per exemple, en aquests 4 anys, de quants alumnes en total estem parlant que s'han format? Una 50? Estem parlant de més? Bueno, no, jo diria voltant de 40 s'han uh-huh. format i, bueno, cadascú ha fet una miqueta el seu itinerari, no? Uh-huh. No, perquè potser no tothom li ha agradat, no? Ho ha provat i potser algú ha canviat. Bueno, jo penso que tothom, no sé, que això que a tothom li ha agradat, no? Uh-huh. Alguns potser han decidit continuar en aquesta família, no? Per exemple, uh-huh. pues, continuar o bé treballant o bé anant a Deltebre, i altres han decidit, no sé què dir ahir, no? Incorporar-se al sistema, però s'ha servit per incorporar al sistema, per adquirir coneixements uh-huh. de l'ofici, però també generals, no? I ara fan altres cicles. Però bueno, en el nostre cas també pel perfil de l'alumne la majoria opten per món laboral, no? perquè són alumnes nouvinguts, per exemple, però no, això vol dir que ara potser no ho faran, però igual d'aquí uns anys poden decidir pues, anar a fer un altre cicle, no? I, uh-huh. I això. Molt bé. Toni, estàveu anomenant ara en general este Fòrum Jove que es va celebrar en Posta ara fa pocs dies, on per cert sé que teníeu vosaltres precisament també una xerrada, no?, en esta línia per explicar, per oferir que per la vaga feminista es va acabar anul·lant, però mira, tenim l'exclusiva i tenim la sort de poder ser nosaltres com a mitjà a on us reunim i on ho podeu explicar. En este fòrum sí que vau estar, però la resta de dies amb diversos estands on oferíeu informació, no?, dels instituts de la formació, etc. I especialment a tu et vam veure treballant. Què estàveu fent exactament, sí, per comentar-nos doncs una mica l'experiència? Bé, vam parlar entre els tres centres, el Deltebre, Candelera i el Manel Sarres i Ferrer d'aquí d'Ulldecona, de fer una demostració per a que l'alumnat veigués pues, el que fem, no?, una mica. I bueno, cada un va portar el seu granet d'arena, el seu granet de sorra, no? I nosaltres, pues, en la nostra part d'obres d'interior, vam fer una estructura de plaques de guix laminat que els companys d'Ulldecona i del Deltebre pues, van acabar de completar en els revestiments i això. I bueno, doncs uh-huh. crec que va ser molt interessant perquè tothom qui passava al final mirava i alguns, la Mari Costa els invitava també a col·locar algunes peces del trencadís que van fer i bueno, va ser una oportunitat interessant perquè la gent, doncs, perquè és una mica temor que també és la construcció, no? Vull dir, al final és un sector que tenim desmitificat, no? Que potser no està tan valorat com hauria d'estar.
i aquestes petites coses ens pues, ajuden una mica a recuperar i a que ens vegi una mica diferent, no, la construcció. Arran del que comentava ahir, perquè el sector de la construcció a vegades té la idea de que és un sector com molt desagraït, molt físic, molt pesat. Sí, sí que té brut, una part, no? Té una part física, no? Però ara avui en dia comptem amb molts mitjans auxiliars, tenim màquines i no és un treball tan pesat com era abans, no? És diferent, no? Perquè no és aquell pesat de fa 30, 40 anys, hem millorat molt en maquinària i també en seguretat, no? I d'aquesta manera no és, i és un, bueno, és un ofici que així m'ho dit, potser en altres països, per exemple, un paleta és una persona reconeguda, aquí potser no ho tenim encara, no? Però a països com Anglaterra, Estats Units, un paleta és una persona d'un cert estatus. Sí, sí, a més aquí, jo, bueno, jo tinc també des de casa, no?, els mestres d'obra de tants i tants anys i la seva professionalitat, que pareix el que dius, no?, potser un ofici així més vast, però amb el trencadís i amb posant qualsevol tipus de peça, és que s'ha de ser una mica artista, també per fer-se bé, poca broma. Sí, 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 i a més ara també és un sector que està molt especialitzat, molt diversificat, no?, i hi ha professionals que es dediquen a tasques molt concretes i és un ventall tan ampli que una persona que entra del sector de la construcció pot començar de PO, d'auxiliar de PO inclús, i acabar pues, sent enrajolador o sent encofrador o sent, no sé, qualsevol de les feines que hi ha, que és un sector amplíssim i segur que cada persona pot trobar alguna cosa que li vagi com en ella el dit, no? Molt bé. Mari Costa, tu que a la fira en posta anaves una mica convidant a tothom, no?, a conèixer de més a prop això. Estareu a més fires, suposo que anireu fent més campanyes, més informació, perquè al final tot plegat és important i també a nivell d'informació, tema preinscripcions, tema matrícula, no?, que ho estava comentant a l'inici de l'entrevista, i són dates que hem de tindre una mica en compte perquè no se mos passi res i tots aquells que mos estan escoltant i estiguin interessats, que sàpiguen que pronte, no?, això ja, ja arribarà. La pròxima fira que tenim és la Fira Intercomarcal a Benicarló. Estarem a la plaça de la Constitució de Benicarló de 9:30 a 2. Se celebrarà el dia 12 d'abril. Allí estarem el nostre institut també i tots els instituts que vulguem participar d'aquí de Terres de l'Ebre i del Baix Maestrat. Llavors, és una bona oportunitat per conèixer les oportunitats dintre del sistema educatiu. Vale. I a més, per tindre-ho present, en quant a la de la prescripció que acabes d'anomenar, aquí a Catalunya la prescripció del PFI se farà, que ha sortit ara mateix, això és novetat, entre el 2 i el 9 de maig se farà online a través del GenCat i l'IDCAT mòbil. I després la matrícula se farà entre el 2 i el 8 de juny presencial al centre que t'ha tocat. Llavors és molt important que les persones que estiguin interessades en voler estudiar aquests estudis, llavors que ho tinguin present. Cal destacar que complementar la informació que han dit els meus companys al Fòrum Jove, va estar molt interessant. Vam voler fer la F de Fòrum Jove, que l'any que ve ens van dir l'organització que serà un banquet, que allí la gent podrà gaudir de l'aire. També volíem tindre present que a través del trencadís tindre present a Gaudí, a l'arquitecte Gaudí, i que totes les persones que passaven per allí davant col·laboressin i posessin el seu granet de sorra per poder fer aquell banc que vam dissenyar amb els meus companys i que en un futur, diguem, aquesta peça l'he col·locada jo. Cal destacar que també al centre, durant aquests 4 anys, igual com els altres centres d'aquí, de les Terres de l'Ebre, hi ha una assignatura, és a dir, un mòdul que es diu Projecte Integrat, i nosaltres aquí a Ulldecona, el Projecte Integrat, com ha dit el meu company Manel, vam fer una sala de visites al centre, després vam col·laborar a l'escola, vam fer un sorral pels alumnes, per educació infantil. Després vam fer un jardí poètic per l'hora de la lectura, perquè poguessin l'alumnat llegir en veu alta una poesia i treballar els idiomes com la comunicació, que he dit abans, en els diferents idiomes. I este any, novetat, que no sé si el Ximo ho sap... Mari Costa és la de les novetats i les exclusives, eh? Veig aquí que mos dona totes les... Substituïem la valla de la pista esportiva de dalt perquè està deteriorada i llavors tindrà una altra imatge
les pistes del centre educatiu. Molt bé. També ens podem posar en exclusiva, evidentment, el Toni Castro també ens pot dir el projecte integrat que he pensat fer durant aquest últim trimestre de l'any, que este mòdul se fa el tercer trimestre. A veure, doncs vinga, va. Nosaltres sempre apostem, bueno, igual que ells, no? Vull dir, una mica per manteniment, per la reforma de les nostres instal·lacions. De fet, els primers anys han fet un banquet d'obra, han fet una taula d'obra, i com que plou poc, però quan plou de males maneres, enguany hem de canviar un sistema dels drenatges de la pista, i el nostre projecte serà per això, calcular les tuberies, fer totes les arquetes, una pavimentació exterior, i a veure si ens dona temps a acabar-ho. Molt bé, per això la importància de les matemàtiques. Destacar també de tot el que estan comentant ells, que tot el que estem dient és fer un curs escolar en un any. Sí que tenim la FP bàsica, que són 2 anys, però en el cas del PFI és un. I en un any aprenen de no saber pràcticament res de la professió, aprenen a fer la professió, aprenen a fer aquests projectes integrats, acaben anant a treballar a l'empresa. Uh-huh. En alguns casos hi ha PFI duals, que van moltes més hores a l'empresa i guanyen uns diners. És a dir, tot el que esteu veient, i es fa gràcies a grans professionals, perquè els professors que tenen el PFI són professors que realment són molt bons, que tenen molta vocació, perquè és un treball en el que se li dedica moltes hores i s'ha d'estar moltes hores en ells, i bueno, i s'ha d'agrair també. Molt bé. Gràcies. Això és bo, que el coordinador reconeix... Bueno, clar, és que al final estàs en el dia a dia, sí. Saps el que es cou i saps... I tot el que estem dient és el resultat de la seva feina. La veritat és que és interessant, que es faiguen aquestes coses, que hi haguen totes aquestes sortides, tots aquests professionals com vosaltres que formeu a tots aquests joves especialment, i a mi anant una miqueta més enllà, també m'agradaria, no?, que ja aprofitant que esteu tots, que treballeu, heu estat en PFIs, però suposo que també en FP, inclús en altres empreses, fes una miqueta també de reflexió, què en penseu, no? Abans parlàvem de com ha evolucionat la FP, de com cada vegada s'hi creu més, la gent pues, ho tria, s'hi dedica, i a més és en la, no sé, una mica en la idea i veient la voluntat, no?, del govern, etcètera, d'implantar-se cada vegada més, que els joves no se n'hagin d'anar, agafant una mica aquestes línies, no?, que la formació es pugui fer des d'aquí per no perdre talent. Com ho veieu? Veieu que s'està apostant bé, que es va per la línia correcta? Com a reflexió i com a, bueno, explicant el que estàs dient, sí que comentar que el departament dedica i inverteix molts diners per a que es puguen tirar endavant els PFI. Cada volta hi ha més oferta, cada volta hi ha més joves que se matriculen, cada volta realment s'està perdent aquest estigma de que és l'alumne que no val, perquè no és així, sinó que és l'alumne que, per el motiu que sigui, pues no ha triomfat i no li ha sortit bé l'ESO. I realment, si mirem els números d'inserció al final, sí que hi ha molta inserció laboral, sobretot en casos com aquests de construcció, però en general en tots els PFI parlen de que més de vora d'un 60% dels alumnes continuen estudiant, que al final és el que volem. De la resta, molts entren al mercat laboral i diguem que ja que el percentatge que queda, la majoria el que fan és tornar a estudiar un altre PFI, perquè veuen que els ha agradat i veuen que s'han format. Manel? Bueno, jo crec que un dia, Ximo, no? S'ha fet un esforç, no? Però encara queda camí per recórrer, no? Hi ha potser l'estima social i jo penso que l'administració està invertint, no? I allí que un poc de temps, en aquests 5 anys, de no tindre cap de construcció, a tenir altres estudis, no? I això passa també amb altres branques, no? S'està apostant i penso que també la societat ha d'apostar per això, perquè Catalunya també és un país industrial, un país amb gent amb d'oficis, no? Tot i que també hi ha PFIs de serveis, però penso que la part està de construcció, fabricació mecànica, també és molt important perquè hi ha una manca de professionals al sector i l'economia necessita aquells professionals, no?, d'aquests que se guanyen bé la vida, que s'arreglen problemes, i per això estem nosaltres per formar-nos. Sí, perquè després ens diuen ai, que no trobem electricistes, ai, que no trobem gent que es dediqui al món de la fontaneria o això, que ens pugui arreglar qualsevol cosa de casa. Així és, així és. Al final sí que els ordinadors i tal els tindrem ben controlats, però tot lo bàsic de la vida o canviar-nos un vidre pràcticament serà impossible. Sí. Toni, tu què en penses? Tu que també tens dades i números, sí, no? Sí, pues, per exemple, en el sector de la construcció pues, tenim un sector que està molt envellit, no? La mitjana dels treballadors de la construcció, la mitjana d'edat és de 45 anys i més del 80% té més de 30 anys, és a dir, de jovens n'hi ha ben poquets.
i aquests recursos formatius que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, que crec que ara potser som dels territoris que a nivell de construcció pues, tenim més oportunitats, pues, tenim que ser esta porta, no?, perquè puguem poquet a poquet solventar aquesta problemàtica que ens trobem a un sector que necessitarà d'aquesta gent primer per ocupar tot aquest espai que ens deixarà la gent que se n'anirà jubilant i segona perquè és un sector que necessita una renovació. El parc immobiliari és bastant antic a totes les Terres de l'Ebre i per tant necessitem que actualitzar, i més en aquest context climàtic en què ens trobem, no? Vull dir, la renovació de les façanes, la renovació de les cobertes, aiguats que no estaven previstos, tot això suposa una inversió econòmica i una transformació també de la manera de construir aquí, sobretot a les Terres de l'Ebre. Jo crec que possiblement serem de les zones afectades i més de cara a la mar, no? Perquè pues, tindrem problemàtica. I és un sector... Sí, sí, per experiència pròpia, no? A mi em va passar una mica pel costat, però per experiència, pues, sabem que mos toca, no? Que mos tocarà ficar-nos les piles i que realment és un sector que tenim oportunitats, no? Lligant una mica també en la transformació que està, en la nova modificació que està patinant el sistema de formació professional, no? La nova reestructuració en aquests nivells que tindrem, que és una formació més oberta a tothom, no l'encaminem només a l'alumnat que acaba l'ESO, sinó que qualsevol persona pot estudiar en funció de les seves necessitats, pues, bueno, que sapiguem que aquí a les Terres de l'Ebre, igual que tenim els PFIs, està el cicle de construcció que ens pues, interessa a qualsevol empresa, ostres, pues necessito un encofrador, pues anem a Deltebre i fem el mòdul o la unitat de competència d'encofrats, o ens falta la pavimentació o la d'urbanització, pues sabem que ens podem formar en aquelles necessitats concretes, no només en el de construcció, no? Igual en gestió administrativa o en informàtica, pues m'interessa aprendre aquesta cosa concreta d'informàtica, pues vaig al centre d'Idecona i aprendré pues, justet allò i tenim un ventall d'oportunitats formatives en els graus mitjans, en els PFIs, en la FP bàsica, en els certificats de professionalitat i en els d'especialització que ara a les Terres de l'Ebre pues, la veritat és que no tenim res que envejar a sectors com el Camp de Tarragona, per exemple, o com Barcelona. Així que tenim de les 26 famílies professionals, això són dades que agafo ja que faciliten des dels consells comarcals, de les 26 famílies professionals que hi ha, ne tenim 20 representades en tots els estudis a les Terres de l'Ebre, per tant és un gran volum, cosa que és important, i una persona d'aquí que vulgui estudiar quasi qualsevol cosa pot estudiar-la, i qualsevol empresa que busque un treballador format pot trobar-lo a les Terres de l'Ebre, i si no, pot portar el seu treballador a formar-lo a qualsevol dels cicles o de les altres unitats formatives que ofereix tant el Departament com el Servei d'Ocupació de Catalunya. Això està molt bé, eh? A més està cada vegada posada més en contacte d'empreses i centres educatius, allò de dir pues, necessitem aquests perfils, no anem a buscar quines famílies podem integrar o podem posar en pràctica aquí per no haver món d'anar a un altre lloc i que la gent del territori es quedi al territori, si vol, clar. Sí, sí, sí. Hi ha famílies que tenen més fàcil, no? Nosaltres en el sector de la construcció potser és una mica més complicat, no? Pues perquè, no sé, un pare que ha treballat a l'obra, pues jo voldria que un fill no fos paleta, o que no fos pintor, o que fos enginyer, o que fos metge, o que fes... Però bueno, realment és un sector, pels que estem a l'obra, i que jo he passat per tots els camins fins arribar a la universitat, que te dona com dir-ho, una satisfacció, no?, quan acabes les coses, que és important, i també te dona unes competències que després, quan arribes als estudis superiors, sigui quin sigui, les fas servir, les aprofites, a banda de que, pues ara, en aquest canvi, les unitats de competència que anem assolint, tal com anem pujant de nivell, també ja les tens i no es cal tornar-les a cursar. És a dir, si no tenim una unitat de formativa superada, pues el superior no tindré que fer-la perquè ja la tinc feta. Pues tindré que fer una altra, llavors, pues és una formació que ajuda, no?, als arquitectes també, no?, quan arribes i ja saps com tens que fer una paret, com tens que pujar una paret, pues a l'hora de dissenyar-la, a l'hora de dibuixar-la, pues ja tens en compte unes coses, ja tens en compte com lo vas a construir, que són problemes que després moltes vegades els enginyers ens trobem a l'obra quan hem de preparar algunes coses que fan els arquitectes. I no sé, crec que és important que el jovent, parlant de construcció, perquè és el nostre, perdi una mica la temor a ficar el nas dins d'aquest món, a veure com és, a provar-ho, perquè a nivell econòmic pues, també és un sector que en seguida
pots pujar de categoria, en seguida puges el teu sou i pues, bueno, també te sents una mica agraït, no? I si després damunt tinc una continuïtat formativa, que puc arribar a ser cap d'obra, que puc arribar un dia a ser un enginyer, que puc arribar a ser un dia un arquitecte, un topògraf, qualsevol d'aquestes feines que han relacionades dins del sector de la construcció, que és molt ampli, pues bueno, crec que és interessant. És una motivació extra, a més. Perfecte. Maricost, alguna coseta més abans de tancar la ronda d'intervencions? Només animec als oients que si ens volen seguir a les redes socials, estem a Instagram, al PFI/Ulldecona. Allí podran veure algunes de les activitats que realitzem i obres que realitzem al centre educatiu, i així com sortides, tallers i tot el que duem a terme. És un compte bastant actiu i que suposa que altres centres també en tenen. Pues nosaltres estarem ben atents a tot allò que anéssiu publicant, a tot allò que anéssiu, bueno, donant a conèixer, i sobretot també a nivell de dates, etc. Animem a la gent que s'apunte, que faci el pas, almenys que pregunte, que posi el nas per les fires. I escolta'm, que d'opcions ne tenim moltes, ja ho comentàvem, i són sortides laborals que ens poden anar bé als que ja treballem i ens vulguem reciclar, als que comencem de zero, o als que... Bueno, a tothom. Al final la FP té aquesta característica. Alguna coseta més? Convidats d'avui, no? Pues moltíssimes, no, gràcies, moltíssimes gràcies. Perquè la veritat ha sigut molt interessant poder descobrir tot això que es fa. I ja per anar a dir adeu i que la gent ho recorde, Ximo Arenós, coordinador de PFI Terres de l'Ebre i part de Tarragona, Manel Martí i Maricosta Sans, professors del PFI de Construcció, auxiliar de Construcció Ulldecona, i Toni Castro a l'Institut La Candelera a l'Ametlla de Mar. Un plaer, merci i fins a la propera. Gràcies. Adéu i molt bon dia. Adéu, bon dia.